L'abstenció creix. L'extrema dreta s'imposa i arrossega tot l'arc parlamentari cap a la dreta. ¿Por qué siguen financiando la inmigración ilegal? Mentre l'esquerra i la nova socialdemocràcia criden a la política del mal menor, contra l'ultradreta. l'extrema dreta guanya terreny i arriba a llocs on feia anys que no la vèiem. Y Extremadura ha hablado para decir alto y claro que quiere más Vox. Creix a nivell de vots, però també creix als carrers. Aconsegueix posar el seu marc com un punt de partida. Posa la crisi històrica del capitalisme a les espatlles de qui la pateix. L'ordre polític, tal i com el coneixem, està entrant en una nova fase. La reacció deixa de ser una excepció i esdevé norma, mentre les opcions socialdemòcrates que un dia van concentrar tantes expectatives demostren la seva integració en l'aparell de l'Estat. En aquest programa de Prisma volem ampliar la mirada per entendre els orígens de la democràcia burgesa actual. 50 anys després de la mort de Franco i el posterior naixement de la democràcia burgesa a l'estat espanyol, volem parlar del règim feixista de la qual va ser escopida, el franquisme. Volem parlar d'una època on la classe treballadora va lluitar fins a un extrem que va posar el règim franquista en situació d'escac, però que el nou consens democràtic va aconseguir subordinar el nou règim burgès. Volem parlar de la correlació de debilitats que van transformar la ruptura en una ruptura pactada. Avui a Prisma parlem del franquisme i la transició amb Xavier Domènech, historiador català especialitzat en el moviment obrer i els conflictes socials en la història contemporània. Sona l'estació de França. Bé, moltes gràcies per venir a Prisma, Xavier. Per començar, volíem preguntar-te sobre el règim franquista. El règim franquista va ser un règim de classe? Sí, evidentment, el règim franquista va ser un règim de classe. El règim franquista obeeix claríssimament als grans interessos econòmics. I no només els obeeix de tipus funcional, és a dir, no és tan sols que, diguem, els grans interessos dels terratinents o dels grans capitalistes o dels grans industrials s'havien posat en qüestió durant el període de la Segona República, ells veuen aquella amenaça i quan ve el franquisme s'adapten al franquisme perquè és un règim que els afavoreix, sinó que va més enllà d'això. És a dir, ja durant els anys 20, les vanguardies patronals, especialment a Catalunya, a més a més, quan reaccionen contra el gran conflicte de classes protagonitzat per la classe obrera catalana d'aquell període, organitzada extensament dintre la Confederació Nacional del Treball, dintre de la CNT, quan es produeix tota aquesta lluita de classes brutal i tremendament conflictiva i, a més, amb molta violència patronal entremig, amb assassinats, la patronal, l'avantguàrdia de les patronals, ja postulen que no n'hi ha prou amb la repressió. És a dir, no n'hi ha prou amb la il·legalització dels partits o els sindicats de classe, ni tan sols n'hi ha prou amb l'empresonament dels principals activistes, sinó que s'ha d'anar cap a la creació d'un nou tipus de règim, que sigui un règim que garantitzi la desaparició de la lluita de classes. En aquest sentit, es pot dir que el franquisme no és tan sols un règim que afavoreixi les classes dominants, sinó que en gran part és una utopia empresarial. Per tant, és un règim feixista. Això també. Perdó. Sí, una de les característiques... Aviam, aquí hi ha un debat, hi ha hagut un debat històricament sobre el caràcter del règim, és un debat que apareix als anys 60. És important entendre que apareix als anys 60 perquè fins als anys 60 el règim franquista ja ha existit durant molt temps. I durant tot aquest període ningú s'ha qüestionat el que és aquello. És a dir, el 1946 l'ONU defineix el franquisme com un règim feixista. I ningú no diu, escolti, ho estan definint malament. Als anys 60 el que s'està produint és la intensificació de quelcom que ja havia començat als 50, que és que Espanya, l'estat espanyol, s'està convertint en una de les bases principals de l'estratègia militar d'Estats Units, en el marc de la Guerra Freda. I en aquesta situació d'intensificació de l'aliança entre el franquisme i els Estats Units es planteja la disjuntiva de si el campió de la llibertat, aquell que havia guanyat el feixisme després de la Segona Guerra Mundial,
estava pactant amb un règim feixista, no? La contradicció. I és en aquest context que comencen a aparèixer altres definicions possibles del franquisme. I es diu, i es postula que no és un règim feixista. Totes aquestes definicions evolucionen amb el temps i ara mateix en la historiografia el que hi ha és aquells que defensem que és un règim feixista i aquells que defensen que és un règim feixistitzat. Per mi, evidentment, és feixisme perquè no és una dictadura tradicional. En la mesura que les dictadures tradicionals el que feien i el que fan, perquè encara existeixen les dictadures tradicionals, és perseguir l'oposició i legalitzar sindicats i partits, és a dir, tenen una relació repressiva en relació al fenomen del conflicte social i del conflicte polític. El feixisme no té tan sols una relació repressiva. El feixisme el que fa és, per dir-ho molt gràficament, és a dir, no només prohibeix els sindicats, sinó que crea un sindicat vertical on obliga tots els treballadors i treballadores a integrar-se. No només prohibeix les organitzacions estudiantils, sinó que crea el Sindicat Espanyol Universitari on obliga els estudiants a integrar-se. No només prohibeix i persegueix les feministes, sinó que crea la secció feminista per generar un tipus de dona que és el que vol el feixisme. És una solució que el que produeix és un intent d'integració de la societat dintre l'Estat per assegurar que no pugui retornar la lluita de classes al conflicte. I per mi el franquisme és un model molt acabat de feixisme. No només és feixisme, és un dels models més acabats de feixisme. I estirant a aquest últim fil que estaves explicant, de quina forma la repressió especialment de la postguerra i dels anys posteriors a la Guerra Civil va ser una guerra d'extermini contra les organitzacions de la classe treballadora? Com es va donar això? La repressió, moltes vegades veiem la repressió com una mera reacció violenta que intenta, diguem, evitar que els adversaris reaccionin. I això ho és, també. Però la repressió en el feixisme i en el cas del franquisme té molts altres objectius i és molt més àmplia. És a dir, és una repressió evident cap als partits i sindicats, evident cap als militants actius, però és una repressió que intenta eliminar tota la cultura de la classe. I eliminar tota la cultura de la classe no és només eliminar els seus partits i sindicats, no és només prohibir les cançons, no és només prohibir els llibres, sinó és prohibir la mateixa paraula. És a dir, a partir d'un cert moment, Espanya, com deia els 27 punts de Falange, Espanya ha de ser una immensa nació de productores. Ja no són obrers, ja no són classe obrera, sinó que són productors, que la definició de productors és que era tant productor un treballador o treballadora com un empresari. És a dir, que s'assimilava que eren el mateix, per fer desaparèixer precisament el conflicte de classes i la idea que tenien interessos diferenciats. El que fa el franquisme amb la seva repressió és eliminar absolutament tot. I després hi ha una altra funció de la repressió que té a veure amb aquesta que deia, que és eliminar totes les xarxes de solidaritat de les persones. És a dir, el franquisme el que produeix en els seus diversos models repressius, n'hi ha un que és a partir de la causa general, és fomentar la delació. Fer obligatòria la delació, perquè si una persona sabia una informació i no la comunicava i després se sap que aquella persona ho sabia, aquesta persona serà represaliat de la mateixa manera que el que havia fet l'acte que fos. Per tant, es fomenta la repressió. Fomentar la delació i la repressió el que fa és trencar qualsevol circuit de confiança. No pots confiar en ningú. I això té una funció, que és destruir tots els llaços de solidaritat, de coneixença, de reconeixement de la societat. El franquisme va construir un nou Estado, una nova Espanya, dirigits pel caudillo. És a dir, i per fer això, primer has de fer cendres del passat. Per tant, la dimensió de la repressió franquista és una dimensió molt àmplia. Durant els anys 40, el franquisme va tenir un fort estancament econòmic. La productivitat va caure dràsticament. El control social i repressiu del règim va permetre que els empresaris augmentessin els seus guanys a través d'una reducció dràstica dels salaris. El capitalisme no és un sistema que busqui l'augment de la productivitat, sinó que busca l'augment de la taxa de guany. El franquisme, tot i tenir un fort estancament econòmic, va fer créixer la taxa de guany pels empresaris. A través de l'aniquilació de les organitzacions obreres, el disciplinament dels treballadors i l'arquitectura repressiva del nou règim va generar salaris de fam.
Moltes vegades quan un pensa en les migracions o la migració interna que hi va haver-hi durant el franquisme, la pensa en termes econòmics i als anys 60, però tu defenses que prèviament en aquesta migració econòmica hi va haver-hi una migració sociopolítica. Sí. Per què? Bé, ho defenso jo i ho defensen historiadores i historiadors que també ho han treballat. Bé, perquè si tu mires la interpretació usual del fet migratori sota el franquisme, és el que has dit tu, és a dir, hi ha un lloc on no hi ha feina i un lloc on hi ha feina, per tant, les persones marxen del lloc on no hi ha feina i se'n van al lloc on hi ha feina. És una, diguem, la causa explicativa és purament econòmica, i ja està. Però el problema és que, i és aquesta imatge la que genera la idea que el conjunt migratori arriba a partir dels 60, perquè als 60 hi ha creixement econòmic. Però, en canvi, quan vas a analitzar el volum migratori, et dones compte que durant els anys 40 i 50, en molts llocs és pràcticament el 40 o el 50% del volum migratori del conjunt del període. I probablement és més, perquè molts d'aquests són il·legals. Penseu que, per exemple, l'any 45-46, a Barcelona s'expulsen, són 53.000 persones, 53.000 persones que migren cap a Barcelona, són detinguts, són portats a Montjuïc, al Palacio de Misiones, com el CIE, i són deportats, o sigui, tal qual. Hi ha una idea que el franquisme afavoria els processos migratoris, i no és cert, el franquisme volia evitar fins a l'any 57 els processos migratoris. Bé, llavors, tot aquest contingent que ve abans, ve perquè trobarà feina aquí? No, perquè als anys 40 aquí hi havia gana. Hi havia tanta gana aquí com a altres territoris de l'Estat. Venen buscant l'anonimat, escapant de la repressió. Les primeres i els primers que arriben normalment són les persones que han patit de més a prop o la repressió política o una atmosfera sociopolítica irrespirable. Per tant, són els elements més desafectes d'aquests pobles. Què passa? Que són expulsats, perquè el franquisme el que vol és depurar la comunitat, crear una nova comunitat i com expulsar aquells elements que es consideren que es volen aliens a la comunitat. Però per una d'aquelles ironies de la història, aquells que són expulsats i aquelles que són expulsades van als principals centres industrials del país i funden les cadenes migratòries dels nous barris. Al fundar aquestes cadenes migratòries passen de ser allà on les havia volgut condemnar el franquisme, que és, diguem, els hijos de Caín, per dir-ho així, o sigui, al fons de la jerarquia social, passen a estar a dalt de la jerarquia social, perquè són les persones que, quan altres hagin de venir, hi ha fins i tot la migració més econòmica, per buscar habitatge, per buscar lloc de treball, seran les persones referencials. Es converteixen en les persones referencials de les noves xarxes dels barris. I això fa que aquests barris, tendencialment, diguem, aquells que s'havia volgut que fossin els últims, ara són els primers. I, per tant, això afavoreix molt que aquests barris, diguem, el seu color de fons, els seus valors de fons siguin clarament antifranquistes. I per això també les migracions no només són, les llegim molt, per exemple, en termes de, en el cas de Catalunya, que és, en altres casos venen d'altres llocs, però en el cas de Catalunya, migració d'Andalusia que ve cap a Catalunya, no? És més complex. Dintre d'Andalusia hi ha migració que va cap a Sevilla, i llavors hi ha migració que va cap a Catalunya, i dintre de Catalunya hi ha migració que va del camp cap a la ciutat. És a dir, per tant, el que hi ha és un trasllat brutal de població a Camperola, cap a les noves URBs, cap a les grans ciutats, que generarà una de les transformacions de les classes populars més importants tant a Catalunya com a l'estat espanyol, que és, diguem, l'emergència per primera vegada d'un proletariat que és majoritari en termes socials. I parlant d'aquest proletariat majoritari, què va ser el desarrollismo i quins canvis va provocar en l'estat espanyol? El desarrollismo és bàsicament, a partir de l'any 57-58, diguem, l'estat espanyol, per diversos motius, també per la pressió internacional dels propis Estats Units, es connecta amb la gran onada de creixement, l'època d'or del capitalisme. Però el que es produeix en el cas de l'estat espanyol és una connexió amb aquesta onada de creixement, que què significa? Obrir la possibilitat de la inversió exterior, del capital exterior, que està molt interessat en poder invertir aquí. Per quin motiu? Doncs per una cosa que deien els empresaris l'any 76, quan es mor Franco,
una organització del metall molt important, també a l'avantguàrdia catalana, explicava que els empresaris europeus sentien enveja dels empresaris espanyols i quan ho llegeixes pots pensar, deuen estar exagerant, i no. És a dir, hi ha una voluntat d'invertir molt aquí. Per què? Doncs perquè està prohibit les vagues, està prohibit, o sigui, perquè hi ha un control social de la població obrera, per tant, tens baixos salaris i un cert recurs als aparells de coerció de l'Estat si et plantegen un conflicte. Quan cert recurs no, tens tots els recursos del món per reprimir. Per tant, aquí el que es produeix és una inversió que produeix un augment, diguem, de la producció i de la productivitat. Alhora s'inicia el fenomen del turisme de masses i es produeix, ara sí, perquè també Europa necessita migrants, a partir de l'any 57, l'obertura cap a la migració exterior. I llavors, sembla que són de 3 o 4 milions de persones es desplacen a Alemanya, Suïssa, Bèlgica, França, i aquestes persones que es desplacen a treballar a les fàbriques d'aquests països porten moltes divises. Això és el desenvolupisme. El que el desenvolupisme es basa, i això ho hem pagat bastant fins ara, es basa bàsicament en un creixement econòmic basat en l'explotació de mà d'obra barata, en turisme i en migració exterior i pràcticament sense cap inversió posterior estratègica per canviar el model econòmic. I en aquest context s'accentua el conflicte de classes? En quins espais diries que s'accentua o es desenvolupa aquest conflicte? Si ho mirem en història comparada amb els feixismes històrics, el conflicte de classe jo diria que no desapareix mai. Malgrat la repressió és la que és, ja hi ha conflictes l'any 45, quan acaba la Segona Guerra Mundial, el 46 tenim les vagues generals de Manresa i de Mataró, l'any 51 tenim la vaga dels tramvies que portarà 300.000 treballadors i treballadores de Barcelona en vaga. És espectacular, en termes d'història comparada. És a dir, buscar dictadures on això passi no ho trobareu, és a dir, és molt espectacular. Després hi ha els grans conflictes per anar al 56-62. El que passa que sí que és cert que a partir del 56 apareixen una conflictivitat que es va reiterant anualment, no sempre, i sobretot a partir dels 60 apareixen, diguem, moviments obrers com a moviment social que es consolida, que tenen molta incidència construint cultures obreres i antifranquistes a nivell local i que tenen capacitat, de canviar les condicions de vida dels propis treballadors i treballadores. És a dir, fins l'any 56 els treballadors i treballadores no tornen a cobrar el que cobraven abans de la guerra, 20 anys després, perquè hi ha una onada de conflictes brutal que obliga a pujar els sous. I als anys 60, per tant, són els treballadors i treballadores que aconsegueixen millorar les seves condicions de vida mitjançant la conflictivitat. I a més, cada cop la creença compartida, això durarà fins als 80, de que només és millorable la situació de vida a partir de la lluita col·lectiva, és a dir, que no hi ha sortida individual, només col·lectiva. Això és molt fort durant aquest període, és un dels elements claus per entendre l'extensió de la conflictivitat, i després també aconsegueixen moltes coses en termes polítics. És a dir, canvia la possibilitat del que es pot fer i no pot fer sota el règim franquista en la mesura que els moviments socials, bàsicament el moviment obrer i el moviment estudiantil inicialment, i després això s'ampliarà, moviment veïnal, moviment de dones, moviments juvenils, etc., redefineixen l'àmbit d'allò que és possible. Que això en concret vol dir, als anys 50 pràcticament no es podien fer manifestacions i als 60 sí. Vol dir que no hi ha repressió? No n'hi ha. Vol dir que no maten gent? No en maten. Vol dir que no hi ha gent que va a la presó de torturen? Sí, hi ha gent que va a la presó de torturen. Però als 50 no es poden fer manifestacions, als 60 sí. I això ha costat molt, però això ho han fet els moviments socials. Han canviat allò que és possible fer. Sense el fenomen migratori no podem entendre el renaixement de la capacitat de la protesta de la societat catalana. Poso un exemple. Una ciutat com Sabadell, l'any 39, té 47.000 habitants i té pràcticament 74.000 fitxes de repressió obertes. Perquè tu pots ser moltes coses. Tu pots ser marxista, pots ser feminista, tens moltes possibilitats de tindre no una fitxa de repressió, sinó de tindre diverses. Per això les fitxes de repressió eren més grans que la pròpia població. Això significa que el franquisme sap perfectament què pensa tothom. I, per tant, quan passa qualsevol cosa, sap a qui ha de detenir,
potser la caga, però s'hi acostarà bastant. No? Quan apareix el fenomen migratori, apareix una població que està controlada la seva població d'origen, per això han escapat, però que no està controlada aquí. No tenen bases de dades informatitzades perquè no hi ha informàtica, no existeix tot això. I això permet, a part, una població que viu unes condicions vitals d'una precarietat absolutament enorme, que tot està per fer. Tot està per fer vol dir fins i tot la pavimentació del barri, el clavegueram, portar la llum, tot està per fer i tot està per fer contra el règim, perquè el règim els està segregant. Durant el franquisme passa una cosa que és molt curiosa. El centre de tot estan les perifèries. On es reuneixen els treballadors i treballadores, on fan les assemblees? A Torre Baró. On hi ha els conflictes? On es produeixen els 11 de setembre? Els 11 de setembre es produeixen a Can Ullat de Sabadell, a Can Anglada, és a dir, allò que s'ha considerat perifèric a la ciutat i a la societat és on es produeix el principal activisme social, polític i cultural. Per tant, és absolutament fonamental i ho és també per la població, diguem, d'origen català. Per què? Perquè troben als barris que pot fer coses que no podia fer abans. Per tant, sí, la migració és un fenomen de llibertat. Què passa quan entren en escena del conflicte generacions que no han viscut la guerra civil? Hi ha una transmissió de sabers? Sí i no. Hi ha una part, diguem, que tu pots explicar el renaixement del conflicte. Hi ha una part que el conflicte té un punt. Això passa, per exemple, molt en el moviment estudiantil històricament. El moviment estudiantil fa coses que la resta de moviments diuen que no es poden fer i les fan perquè no sabien que no es podien fer. És a dir, el desconeixement de l'experiència a vegades és el que produeix el canvi. O sigui, a vegades... Amplia. Bueno, diu, no, és que això no es podia fer. Ho han fet, com és que ho han fet? Perquè no sabien que no es podia fer. Ells no en tenien ni idea i es veu que sí que es podia i feia tants anys que no ho provava. Però això és per posar-ho com a exemple. Què vull dir? És a dir, hi ha famílies que el silenci sobre el període republicà és un silenci intern familiar. I moltes vegades es diu, no, perquè no volien parlar de les coses de la guerra. Bueno, potser sí. Als anys 40 hi ha molts detinguts que ho són perquè, poso un exemple concret, una persona que a casa seva, un pare, estan sopant, som l'any 46, 47, estan sopant i el pare es caga en Franco. El nano, quan va a l'escola, diu que el seu pare s'ha cagat en Franco. No ho diu malament. El meu pare ahir es va cagar en Franco. Hi ha un altre nen que ho comunica a la seva família. Acaba el pare a la presó. És a dir, mantenir el silenci dintre de casa té que veure amb coses d'aquestes també. Té que veure amb que la repressió et pot portar... És a dir, per tant, ja és evident que hi ha tot aquest tema del silenci i el silenci és por. I la por és no actuïs, no? Això hi és. Però també hi ha altre. És a dir, també hi ha... per exemple, a les fàbriques això és molt clar als 50. Als 50, diguem, els nous treballadors i treballadores que entren, quan entren, i això ho pots veure molt a la història oral, i passa, podria citar diversos casos, entren una treballadora, Teresa Buigas Poveda, la passionària badalona, entra en una fàbrica, ella és del País Valencià, represaliada tota la seva família, ha tingut d'emigrar, acaba en una fàbrica, i quan entra a la fàbrica diu hi ha unes dones grans que se les veu diferents. I diu, i diferents en el sentit que és una fàbrica de dones on els encarregats són homes. I els encarregats no s'atreveixen a dir-li res, ni a fer-li res. I llavors diu, jo m'acosto a aquestes dones, perquè, clar, llavors ella diu, aquestes dones són de la CNT. I aquí hi ha una transmissió, perquè aquestes dones també passen amb tios, per exemple, el que va ser el primer secretari general de López Bulla, que va ser el primer secretari general de Comissions Obreres després de la transició, ell a Mataró, també qui el forma és un militant de la CNT. I ell acabarà comissions. L'Àngel Rozas, un altre dels dirigents històrics de Comissions Obreres, també el seu principal referent de la feina és un dirigent de la CNT. I aquesta vella classe obrera transmet dues coses. Transmet sabers pràctics, que és molt important, com es fa una vaga, com s'organitza, quins ritmes ha de tenir la vaga, tot això són aprenentatges, històrics de la classe, i això es transmet a les fàbriques, i també
transmissions polítiques. El que passa és que en aquestes transmissions polítiques, per exemple, hi ha molts militants de la CNT que els recomanen als joves que venen que no entrin dins de la CNT, que entrin al SUC. Perquè el SUC resistia molt millor a les caigudes del franquisme. Però és interessant això perquè, i acabo aquí, moltes vegades quan analitzem les històries de classe, les analitzem des d'una òptica purament de conflicte ideològic. I no entenem que la classe és quelcom que és més ampli que ser marxista o anarquista. Des d'una dimensió purament d'anàlisi molt politicista, no entendríem com una persona de la CNT li diu a una persona que s'organitzi al SUC. Des d'una dimensió de lògica de classe s'entén perfectament. Per què? Perquè la militància política és quelcom que serveix per millorar les condicions de vida de la classe. I, per tant, jo et dic que militis el lloc que ara mateix és més útil. El desarrollismo va alterar profundament l'estructura social i econòmica de l'estat espanyol fins ben entrats als anys 70. Al 1950, un 50% de la població activa treballava en l'agricultura i al començament dels 70 aquesta xifra havia descendit fins al 10 o 15%. Milions de persones van traslladar-se a les grans àrees industrials com Catalunya, el País Basc o Madrid. Les ciutats van créixer de forma accelerada i desordenada i van donar lloc a barris obrers perifèrics amb greus mancances d'habitatge i serveis. En aquest context es va consolidar una nova classe obrera industrial, jove i concentrada en grans fàbriques. El creixement econòmic el va acompanyar una creixent conflictivitat laboral. Des de final dels anys 50 es van multiplicar les vagues, amb un punt d'inflexió l'any 1962. Debe hacerse llegar a todos los trabajadores que el pretender mejorar sistemáticamente los salarios sin que la productividad aumente y cuando la situación de las empresas no lo resiste, constituye una quimera de imposible realització. I durant els anys 70, la mobilització obrera es va intensificar, afectant sectors estratègics del règim. Todos los explotadores se van a ver en la ruïna, se van a ver en la ruïna. Aquest període va conviure amb una creixent organització i politització de la classe treballadora, que va exercir un paper clau en la crisi final del tardofranquisme. Es absolutamente imprescindible el que apoyemos esta propuesta de negociación con todas las acciones y movilizaciones y presiones delante del gobierno y de la banca. Santa patrona, haz que siga la huelga de Barcelona. La policía, si oyera estas canciones, se enfadaría. Parlant d'oposició antifranquista, hem parlat i has estat comentant el moviment obrer, has parlat també de les associacions d'estudiants. Què era el que ara es posa dintre d'aquesta amalgama que és l'antifranquisme i qui en formava part? Als anys 40 i 50 en formen part persones que no accepten la derrota de la guerra i que tenen motius per no acceptar-la. Per tant, són aquestes persones que venen de la primera experiència republicana. Normalment els més joves, la gent que formava part de les joventuts, són els que organitzen la resistència interior, i això té a veure amb els maquis, té a veure amb la resistència urbana, té a veure amb moltes altres coses. A partir dels anys 50 transita ja cap al moviment obrer estudiantil, i diguem, els dos principals sectors socials d'oposició, els 50 i els 60, són obrers i estudiants. T'agafes una gràfica dels detinguts jutjats pel Tribunal d'Ordre Públic, creat l'any 63, si no recordo malament, fins a l'any 77, i un 50% dels jutjats són treballadors i treballadores i un 25% són estudiants. I la resta són altres sectors socials. Per tant, un 75%, per agafar un barem, és clarament aquest tipus de moviments. Després, en termes socials, hi ha un antifranquisme que cada cop és més jove i acaba afavorint el naixement d'un moviment juvenil, centres socials, associacions juvenils, etc., que forma un moviment que després s'integrarà, que es coneix com les comissions obreres juvenils, que fundarà un moviment estudiantil als instituts, és a dir, cada cop l'antifranquisme és un fenomen molt juvenil, i després les dones, que també es comencen a organitzar, les dones estaven entre els estudiants i estaven entre, però com un moviment de dones, com el moviment autònom
de dones, diguem, aquests són els sectors socials. Perquè la principal punta de llança de lluita contra el franquisme eren els moviments socials. Era un combat pel carrer. Això ho explicava molt bé Sánchez Terán, que era el governador civil de Barcelona franquista, amb els seus dietari d'aquella època, que diu la primera batalla de la transició és la batalla de la calle. El combat era qui ocupava el carrer. Per tant, això són els moviments socials. I són els moviments socials que creen espais de llibertat a les universitats, són moviments socials que canvien les condicions econòmiques a les fàbriques, són moviments socials els que milloren els barris, són moviments socials els que milloren condicions de la dona, tot això és moviments socials. Però l'antifranquisme és més ampli. I a partir d'aquí, sobretot als 70, comença a emergir un teixit social antifranquista, que té a veure amb col·legis professionals. És l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea de Catalunya és una plataforma creada el 1971, que és una plataforma d'unitat antifranquista on hi ha organitzacions polítiques, això semblaria lògic, sindicats, tampoc no sembla molt il·lògic, però després aquí hi ha associacions de veïns, tampoc, però llavors hi ha col·legis de professionals que estan a la principal plataforma. Col·legi professional és el col·legi oficial. A la plataforma hi ha fins i tot escoltes, organitzacions d'escoltes, és a dir, representa molt bé una oposició que és política, social i cultural. És una oposició molt polièdrica. Per tant, diguem, cada cop són sectors més amplis de la societat. I a nivell d'actors polítics, quin tenia l'hegemonia? Tant a nivell de l'estat espanyol com en el cas que estaves posant ara a l'Assemblea de Catalunya. Aviam, en la mesura que l'antifranquisme té la seva punta de llança en els moviments socials, els dos principals espais, el principal partit en presència dels moviments socials és el PSUC, en el cas de Catalunya, i el PC en el cas d'Espanya. I el segon espai era l'Esquerra Radical. L'Esquerra Radical que tenia múltiples expressions i organitzacions. I quin paper se li atribueix al moviment obrer? El moviment obrer és el principal actor de canvi social i polític d'aquest període. Ho és perquè, paradoxalment, nosaltres tenim un imaginari molt relacionat amb la lluita de classes del moviment obrer del primer terç del segle XX. Les grans lluites obertes. Sembla que el gran moment és el primer terç del segle XX, però la classe obrera industrial no és majoritària socialment fins al 1970. La majoria de la població activa és classe obrera industrial. És el seu zènit, després que caurà. És el moment on hi ha més treballadors i treballadores industrials a tota la història de Catalunya i d'Espanya. Per tant, diguem, és la classe majoritària. O sigui, per començar, per això ja té una rellevància brutal. És la que té més capacitat d'actuació, de bloqueig. És, diguem, el subjecte principal del canvi. Sí. I el cas català va tenir la virtut d'unir el moviment obrer i la qüestió nacional, el catalanisme. En un moviment obrer amb una base social també tan marcada per la migració que estàvem parlant ara, com s'uneix amb el catalanisme? En la mesura que lluites contra la dictadura, i la dictadura és una dictadura espanyolista, de negació dels drets nacionals de Catalunya, diguem, hi ha una convergència. Ara, això no tenia per què ser així, podria haver estat d'una altra manera. I aquí hi ha un element molt clar que és l'antifranquisme català. I aquí el PSUC juga un paper molt central, que és la idea d'unir les llibertats socials, les lluites democràtiques i les llibertats nacionals en un sol espai de lluita. Ens podries desenvolupar una mica més aquesta política d'un sol poble del PSUC? La idea d'un sol poble que tu dius és de Josep Benet. I és una idea que Josep Benet expressa en una conferència sobre que és l'aniversari del naixement de Pompeu Fabra, que es fa a Badalona, i Josep Benet formula aquí la idea d'un sol poble amb la idea que tots, independentment del nostre origen, som un sol poble lluitant per les llibertats, contra la dictadura, etc. Bé, i en aquest context, ja l'any 64, abans d'un sol poble, el PSUC ja formula la idea que és un tot unitari, la lluita nacional, la lluita social, la lluita, etc. Per tant, diguem, aquí hi ha clarament un espai, que és l'espai, diguem, de les classes populars, que s'ha transformat, que clarament lidera, no és que s'integri a Catalunya, no és que s'integri, és que lidera la lluita per les llibertats nacionals de Catalunya. Per això, Juan Carlos Comín, un altre militant del PSUC, Juventud Obrera i Conciencia de Clase, diu: la migració no s'integra, construeix Catalunya.
És a dir, per tant, és una idea en la qual és inseparable la lluita pels drets socials, per la conquesta del socialisme, per la conquesta de la democràcia, del reconeixement de les llibertats nacionals. I això es dona en un context que podria no haver passat, perquè no, clar, a Catalunya hi havia una dictadura, no hi havia institut, no hi havia una escola en català, no hi havia una TV3, no existia tot això. És que els primers 11 de setembre, aquí, quan es parla moltes vegades dels 11 de setembre del franquisme, es parla de quan es posava de nit i sense que ningú ho veiés un ram de flors a l'estàtua de Rafael Casanovas. Molt important, cap dubte. Els barris, a partir de l'any 67, els 11 de setembre es celebren i la policia va i els hostia i els deté. I són persones que no parlen català i que venen de la migració. L'any 75, Franco mor al llit i el franquisme segueix existint. Però és un moment on l'oposició antifranquista té molta força, però a la vegada el règim també en segueix tenint. Podries explicar-nos quina correlació de forces existia en aquell moment? Efectivament, l'any 75, el 20 de novembre de 1975, ara fa 50 anys, mor el dictador i no mor la dictadura. Perquè el que passa just el dia després és que segueix el mateix president del govern que hi havia, que era Arias Navarro, que és aquest senyor que tots coneixem, i si no coneixeu aneu a YouTube i el mireu, que és aquest senyor que diu Españoles, Franco, ha muerto, però que a part de ser un personatge lamentable en termes comunicatius, a part d'això, era un franquista de tomo y lomo. I era conegut com a carnicero de Màlaga per la repressió que havia aplicat a Màlaga després de la guerra. El que hi ha, el primer govern de la monarquia no és el primer govern de la democràcia, és un govern del franquisme. I el que hi ha allà és un govern format bàsicament per franquistes, on el màxim reformista es deia Manuel Fraga Iribarne, que era el ministre de Governació d'Interior que es dedicava a enviar la policia a pagar la gent. Quan el reformista és el que envia la policia, la cosa ja, el reformisme aquest molt amable no és. Per tant, diguem, segueix el govern i aquí no hi ha cap voluntat d'anar cap a cap sistema democràtic. Això és un dels grans miratges que s'ha creat amb el mite de la transició. Aquí no hi ha cap voluntat d'això. Passa que quan es reuneix el primer govern de la monarquia té tres preocupacions. Les eleccions municipals, que no explicaré ara perquè ens anirem molt lluny, les eleccions municipals, però és interessant, l'amnistia, i l'amnistia és perquè l'oposició demana l'amnistia i el govern només vol donar indults, perquè l'amnistia significa la declaració de que no hi ha hagut delicte, i clar, si el govern declara que no hi ha hagut delicte en la gent que està a les presons, declara que no hi ha delicte en associar-se, expressar-se, en fer vaga, si no hi ha delicte tot això, la dictadura s'acaba. La base repressiva de la dictadura s'acaba. Per tant, el règim està disposat a donar indults i no donar amnistia. L'indult és el perdó del delinqüent. L'amnistia en aquells moments s'interpreta com la declaració que no existia delicte. Per això l'oposició demanava amnisties i el govern, en tot cas, deia com a molt indults. I el tercer problema és la calle. Per això Fraga es fa famós per aquella frase de la calle és millor. I per què el carrer? Bueno, perquè en un moment en el qual hi ha crisi econòmica, hi ha un embat potent de l'oposició, qui controli el carrer, simbòlicament, suposarà qui té el poble al darrere. I per tant, per l'oposició el més important és ocupar el carrer i pel règim el més important és evitar-ho. I aquí es produeix un conflicte que el règim perd. Això es pot dir així, el perd. Perquè el 76 és un any amb molta conflictivitat. El 76 és 13 vagues generals a Vizcaya, la vaga general de Sabadell, la vaga general d'un mes a Baix Llobregat, la vaga general de Còrdoba, pràcticament vaga general al gener del 76 a Madrid. És a dir, hi ha aquests conflictes brutals, però és que a més es passa de 10 milions d'hores perdudes per conflictes laborals l'any 75 a 110 milions l'any 76. És un creixement exponencial de la conflictivitat i el règim el perd. Aquest el perd. Ara bé, l'oposició no aconsegueix assaltar el poder. Bàsicament perquè el règim té intacta la fidelitat dels aparells de coerció de l'Estat, l'exèrcit i la policia. Ara bé, el govern pot seguir governant, però no pot governar el país, perquè al país hi ha una crisi econòmica i hi ha una conflictivitat enorme. Aquí és el que es produeix el que tu pots llegir com una correlació de forces o com una correlació de debilitats. És a dir, jo et puc bloquejar però no et puc assaltar. Tu no em pots assaltar però em tens bloquejat. És a dir, i a partir d'aquí emergeix, diguem,
Això ho explica molt bé Gramsci en les solucions cessaristes, no? És a dir, quan hi ha una força A i una força B que es confronten, a vegades no és que guanyi la A a la B ni la B a la A. A vegades es produeix un empat tan potent que emergeix una tercera força. Aquesta tercera força, i llavors ell diu, s'ha de distingir entre cessarisme reaccionari o progressista, depèn de quin contingut tingui la força. Bé, aquesta força no emergeix. Emergeix de l'interès tant de la monarquia com d'una part del personal polític del franquisme de sobreviure. I en aquesta idea de sobreviure, i per això la figura és Adolfo Suárez. Adolfo Suárez no era un reformista. Després s'ha construït una imatge d'Adolfo Suárez, un home jove, guapo, que a més treballava de director de Radio Televisió Espanyola, per tant era modern. Adolfo Suárez era el secretari general del Movimiento Nacional, el secretari general de Falange. Però no de Falange l'any 39 ni l'any 40, no, als anys 70. O sigui, era el falangista, era el primer falangista. Per tant, la primera missió és consolidar la monarquia. I era evident, i això no té a veure amb la democràcia i la dictadura. Ells podien consolidar la monarquia amb la dictadura, però era evident que amb aquella oposició al carrer no es podia. Per tant, apareixen aquests sectors que el que fan és agafar una part del programa de l'oposició, l'amnistia, després seran les eleccions. Què és el que volien? No ho havien expressat abans. Però si ho pilotaven ells i no ho pilotava l'oposició, canviava. Primer perquè es legitimaven ells, es salvava tot el personal polític, i aquí és on es produeix, per mi, el factor clau per entendre el que es produeix a partir de l'any 76. Però tot això no hagués passat si no hi ha moltíssima gent que decideix sortir al carrer i jugar-se-la. Què diries que aconsegueix el govern de Suárez respecte als seus enemics polítics a l'hora d'obrir aquestes vies de diàleg? És a dir, què aconsegueix sobre l'oposició antifranquista? En principi, aconsegueix una cosa que és absolutament clau, que és recuperar la iniciativa política. És a dir, fins llavors el franquisme no té iniciativa política. Tots els projectes que ells han fet de reformes als anys 60, que també provoquen moltes confusions. Els reformistes franquistes, no per ser reformistes volia dir que volguessin anar a la democràcia, volien reformar el franquisme perquè perdurés la dictadura. El franquisme fracassa en tots els seus projectes reformistes, fracassa en el control del carrer l'any 76 i, diguem, és pràcticament una fortalesa assediada. És a dir, per aconseguir recuperar la iniciativa política han de renunciar, no és poc, a la dictadura, no és poc, però, i per tant han d'absorbir part, no tot, del programa de l'oposició, però lideren ells, no l'oposició antifranquista. Recuperar aquesta iniciativa, ells dirigeixen el procés i es relegitimen. Fraga se'l recordava perquè era el ministre d'Informació i Turisme que va justificar l'assassinat de Julián Grimau. I era el ministre de Governació amb els morts de Vitòria, de Montejurra. Ara Fraga ja no serà això. Fraga serà un consultor de la democràcia. Adolfo Suárez, ningú no se'n recorda que era el secretari general del Movimiento. És el pare de la democràcia. Això és fonamental, absolutament fonamental. I això no només afecta, diguem, aquests dirigents, afecta la salvaguarda de funcionaris de l'Estat, d'èlits econòmiques que han recordat el franquisme, és a dir, de cop, recuperar aquesta iniciativa els hi fa substituir una legitimitat d'origen, que era franquista, per una nova legitimitat d'exercici, que és la construcció de la democràcia. Tot això és absolutament fonamental. Ara bé, per fer això, han de fer coses que, per això és complex en aquest sentit, han de fer coses que eren impensables. La primera és fer desaparèixer la dictadura. I es passa de ruptura democràtica a una ruptura pactada. Què vol dir una ruptura pactada? Perquè semblen termes bastant contradictoris. Bueno, hi havia gent que formulava fins i tot la reforma pactada, que ja és l'hòstia. Però, és a dir, la idea és o reforma o ruptura. És a dir, o una reforma del règim franquista o una ruptura amb el règim franquista. La imatge que tenia l'oposició, és veritat que això té elements. Santiago Carrillo té un text de l'any 73 que ell diu, et sembla de l'any 73, i dius, la via estratègica ha de ser aquesta, però podria donar-se aquesta possibilitat. I ell analitza que podria donar-se la possibilitat del que va passar realment. O sigui, la via estratègica era la idea de l'Acció Democràtica Nacional, ADN, era la idea de llaurar un procés d'agregació de conflictes fins que el país quedi absolutament paralitzat i el franquisme caurà. Llavors hi haurà un govern provisional, etc. Això, fins al primer semestre de l'any 76, la lògica
diguem, de les orientacions polítiques que es produeixen dins dels conflictes va bastant per aquí. O sigui, la idea de que les vagues es vagin estenent, etcètera, i canvia, o comença a canviar l'estiu del 76, quan es forma el govern Suárez. No? Llavors aquí la idea és dir, si hi ha un govern que assumeix gran part del programa de l'oposició i nosaltres no podem saltar el govern, la idea de la ruptura pactada és que efectivament hi hagi una ruptura però assegurada de pactar, és la idea. Què es va perdre pel camí de la institucionalització democràtica o de la ruptura pactada? O sigui, jo crec que és un procés històric on un conjunt de lluites i canvis es condensen en un procés de canvi real i en aquest sentit és una ruptura. Ara bé, en aquest procés de canvi real també es va perdre moltes coses. I en gran part, diguem, hi ha un model de lluita que desapareix en la mesura que desapareix un model de lluita global i després hi ha un model, diguem, de solidaritat obrera que és absolutament central per entendre el desenvolupament del moviment obrer als anys 60 i 70. És a dir, aquest moviment obrer acaba sent enormement poderós per la solidaritat, és a dir, per aquelles vagues que els treballadors i treballadores no feien per als seus propis interessos, sinó en solidaritat amb lluites i conflictes d'altres treballadors i treballadores de l'Estat, i això és un element absolutament clau que després no sobreviu. I no sobreviu per diversos motius. Un és perquè es prohibeixen les vagues de solidaritat, és a dir, els empresaris també actuen en el marc de la transició per desmuntar el que ha sigut la gran ofensiva de classe que han protagonitzat els treballadors i treballadores. I alhora, diguem, als anys 70 és una època d'hegemonia en els principals centres urbans de valors anticapitalistes, és una època, diguem, de grans expectatives de canvi, i als anys 80, en part per com ha acabat el procés polític, també en part per canvis que són globals, diguem, és una època de reducció de l'horitzó d'esperança i d'expectatives. Per tant, diguem, tota aquella potència que s'havia desenvolupat durant la lluita de 40 anys de dictadura, efectivament acaba amb la dictadura, realitza aquest somni, però en el camí també hi ha molts somnis que no es realitzen. I quins són els sectors i també territoris que rebutgen aquesta reforma pactada o aquest procés d'institucionalització? Clar, si tu mires el nivell de vot de la Constitució, el 78, a Catalunya està per sobre de la mitja espanyola. Però, en canvi, al País Basc és complex perquè hi ha un rebuig de la Constitució, un augment de l'extensió, no tant un rebuig, però és clarament una extensió política, però, en canvi, no passa el mateix amb l'Estatut d'Autonomia Basc. Clar, l'any 79, els patres de la Moncloa, per exemple, la indexació de la inflació, o sigui, l'augment de salaris, es fa sobre la inflació passada i no futura. Per tant, és una pèrdua salarial brutal. També passa això. És a dir, o sigui que les victòries del 73-76 ja comencen a tindre elements de contradicció a partir del 79. Bé, aquestes mobilitzacions del 79 precisament són de resistència contra aquest tipus de procés econòmic. El rebuig a la Constitució o el rebuig al sistema polític, jo crec que un cop hi ha... És a dir, sí que hi ha sectors, clar, evidentment l'esquerra radical, hi ha sectors desencantats de la militància antifranquista i del propi PSUC o del PC, i això en part explica la crisi del 5è Congrés del SUC, també les crisis del Partit Comunista d'Espanya. Sí, clar, evidentment hi ha sectors... i l'esquerra Berchale, que queda fora del procés, no? És a dir, absolutament, també intenta l'esquerra Berchale, en aquest cas ETA, intenta accentuar els atemptats durant aquest període, les primers atemptats, perquè percep que s'està tancant a l'espai de la negociació política i vol negociar. Sí, hi ha sectors que queden fora, però tanmateix jo crec que al final la major part de la població sí que està dintre de la legitimitat d'aquest nou sistema. Per acabar, com definiries la transició? Un invent, un mite. La idea de que hi ha un període històric anomenat transició, que no sabem quan comença ni quan acaba, i no és que no ho sàpiga la societat, no ho saben ni els historiadors ni les historiadores, perquè cada historiador per una cronologia diferent, té a veure amb la construcció de la idea de que va existir un període autònom del franquisme i de la pròpia democràcia que es definia per la seva capacitat de transitar.
I això té a veure amb que la transició, no com a període històric, el procés de canvi polític, que va portar a la fi de la dictadura i a la inauguració d'un nou règim, es constitueix en el període històric, diguem, normatiu pel nostre present. La transició és un mite persistent fins al 2010-2011, que és quan entra en crisi, jo crec, que això ens portaria molt lluny. Per una banda, és un mite fundacional del règim del 78, i com a mite fundacional del règim del 78 és un espai de combat polític, i les interpretacions polítiques sobre la transició legitimen projectes polítics i projectes socials i culturals, i per això s'ha de crear el mite de la transició. Però més enllà del mite, el període que va portar al procés de canvi polític és un procés d'una riquesa absolutament enorme, en el qual va haver-hi grans victòries i també profundes derrotes, i que podrem aprendre tant de les grans victòries com de les profundes derrotes que va haver-hi. Bé, doncs moltíssimes gràcies per... A vosaltres, ha sigut un plaer absolutament enorme. Españoles. Franco ha muerto. Fa 50 anys que Franco va morir al llit, però la dictadura no va caure amb ell. El règim franquista es va edificar sobre l'extermini polític del moviment obrer i de totes les organitzacions de la classe treballadora. Tot allò que s'allunyava de l'ideari oficial, republicans, nacionalistes, anarquistes, comunistes, va ser perseguit i reprimit. Els sindicats i els partits de la classe treballadora van ser il·legalitzats i qualsevol llengua que no fos el castellà va ser prohibida. L'objectiu era clar, anul·lar la capacitat de la classe treballadora d'actuar com un subjecte polític. El desarrollismo va fer créixer una nova classe treballadora concentrada a les grans ciutats. Lluny d'estabilitzar el règim, aquest procés va alimentar una conflictivitat social creixent que als anys 70 es va fer massiva. La dictadura com a mecanisme d'integració i subordinació de la classe treballadora a l'Estat va començar a mostrar els seus límits. El moviment antifranquista va jugar un paper clau en tensar el règim i en obrir una nova etapa. Però la transició va trencar amb el règim franquista, però no va trencar amb la dominació de classe. El poder de classe es va reconfigurar, del feixisme a una nova democràcia burgesa. El règim polític va canviar, però el poder de la burgesia es va recompondre. 50 anys després de la mort de Franco, la ruptura política de la classe treballadora continua pendent.